Trem ha acollit una xerrada sobre les radiacions a què estem exposats cada dia i sobre els perills que això comporta. Joan Carles López, tècnic en contaminació electromagnètica, ha explicat que la casa està plena de tòxics dels quals no som conscients i que repercuteixen negativament en la nostra salut. En l'últim estudi, en rates i en éssers vius ja hi ha danys. A partir d'aquí, nosaltres el que volem aplicar és el principi de precaució. Això pot acarrear en leucèmia, que ja ho diu l'estudi de bioiniciativa 2012, i també casos de càncer. Els tumors, a la part, sobretot a la part on fiquem el telèfon mòbil en aquest aspecte, és molt significatiu amb els últims estudis que hi ha. Òbviament, en moltes activitats de la vida quotidiana és indispensable l'ús d'aparells que transmeten aquestes radiacions, però també podem modificar alguns hàbits diaris per pal·liar-ne els efectes. Les recomanacions que diguéssim a l'habitació sigui per dormir. Per dormir no tindre tants aparells electrònics com últimament s'estan tenint. El mòbil se pot tindre en una altra saleta o ficar-lo en mode avió o fora de línia i despertar-me el despertador o ficar un de piles. I el telèfon, si el fico jo en una altra saleta i me truquen per la nit, el sentiré igual, perquè a la nit hi ha silenci i se pot sentir tranquil·lament. I l'habitació no ve cap tipus d'aparell electrònic. Però no només s'ha de canviar el modus operandi a nivell personal, sinó que els governs també han d'establir mesures que evitin el màxim possible la contaminació per radiació. La conferència ha estat organitzada per l'Associació de Dones Rosa d'Abril i la Plataforma Unitària contra l'Autopista Elèctrica i ha comptat amb una 50 d'assistents.